alguna persona, un jardiner o una persona vinculada amb la jardineria, important la seva tasca al llarg de la seva vida professional. I en aquest cas vam considerar que era molt interessant poder parlar amb en Joan Bordes, conegut a tothom i membre de Jardins i Jardiners, vull dir que és una persona de la casa, I jo proposava fer una mica amb tres parts, perquè el Joan no només ha sigut ell un jardiner important, sinó que ho va ser també el seu pare i el seu besavi, i, bueno, i algunes coses que no sabem, que ens explicaràs. Llavors, fer-ho en tres parts. Primer, parlar una mica d'aquests ancestres primers, després parlar del seu pare, no? Dèiem, i finalment parlar de tu, i de les teves activitats. Evidentment, hi haurà coses que recordaràs, coses que no, això ja se sap, vull dir que ningú ho sap tot. Jo començaria potser primer parlant jo i explicant una mica quina és la informació que disposem, sobretot de la nissaga primera. La nissaga primera era en Joan Bordes i Sacristà, que ell m'ha comentat que era el seu besavi, que és el primer Bordes del que tenim alguna referència. I sabem que l'any 1875 era un dels jardiners del marquès de Monistrol, que curiosament també ho era en Simón Dot, perquè el marquès de Monistrol és el de Torreblanca, no? Exacte. O no? Sí, sí. Per tant, aquesta informació tenim. També sabem que al final de segle es presentava molts concursos de plantes, que era un tema que estava molt de moda. Doncs en el concurs de 1895, que va ser molt important a Barcelona, doncs va portar una col·lecció de pinus, cedros, eucaliptus, iuques i ebónimos verdes i matizados. O sigui, això tan comú en aquella època eren coses doncs, rares, i coses molt novedoses. I sabem que a final del segle, almenys el 1899, ja tenia un establiment a la Bordeta, entre parèntesis, Santa Eulàlia. Per tant, segurament era el lloc exactament el que després va ser la baixada del metro, perquè en aquesta època no n'hi havia de metro. El metro és el 26, i per tant, bueno, etc. No? Sabem que va morir abans de l'any 29, no sabem quan. Totes aquestes dades que no dic és que no les sabem. I sabem que el 29 va morir la seva vídua. Llavors, com que diu, ha mort la senyora Rosa Estella, vídua de Joan Bordes, i per tant sabem que va morir abans. La seva vídua. Llavors, aquest matrimoni va tenir almenys una filla, però esclar, també hauria de tenir un fill, que això ens ho has d'explicar després. I aquesta filla, que es deia Rosa Estella, no, la senyora del Joan Bordes es deia Rosa Estella, i va tenir una filla que es deia Dolors Bordes Estella, que va heretar el negoci, entenem, i que es va casar amb un senyor que es deia Agustí Daura Botell, que va morir el 19, és a dir, va morir aviat, el senyor Botell, el senyor Daura. I, en canvi, la senyora Dolors Bordes va morir l'any 52. O sigui que només llegint les necrològiques de La Vanguardia, realment la informació que hi ha és bastant notable per poder, i no t'equivoques de data. Esclar, i el negoci sempre va estar el que actualment és la baixada del metro, sí, que no sé si és el nom oficial del carrer. La casa Pairal, bueno, mig sí. Casa Pairal és allà, sí. Que allà hi havia abans que molts terrenos, però quan Hospedet va començar a créixer, que l'any tenien menys finques, no? Doncs, com és lògic, la majoria era empreses vivers, van començar al mig de Barcelona, i a mi de Barcelona va anar creixent, aquests vivers van anar cap a fora, i quan aquest creixement va arribar a l'Hospitalet, doncs encara més en fora, no? Nosaltres realment vam començar on hi havia el parc de Ciutadella, abans del parc de Ciutadella, i quan es va fer l'exposició universal l'any 1850 i pico, ens van treure d'allà. Ens van treure d'allà i encara hem de cobrar. Abans, cada 50 anys, ens venia una carta dient que podíem reclamar, perquè abans, quan et fotien fora d'un lloc, sobretot les empreses agrícoles, quasi mai se'ls indemnitzava. I nosaltres cada any ens deuen la indemnització d'haver-nos fotut fora del parc de Ciutadella. No? Com molts anys més tard, perquè Santa Eulàlia era una finca molt gran, quan es va fer la segona exposició universal a Barcelona, a Montjuïc, l'any 29,
van treure tots els basureros que hi havia a Montjuïc, Montjuïc era tot ple de basureros i coses aquestes, i els van posar als nostres camps que teníem Sant Eulàlia. I nosaltres ens va quedar només un viver molt petit, una hectàrea, un taquímic. O sigui que nosaltres hem sigut expropiats dues vegades i encara no hem cobrat ni la primera ni la primera vegada que ens van fotre fora del parc de Ciutadella, ni la segona que ens van fotre fora de Sant Eulàlia. Això té la seva gràcia, no? I llavors, nosaltres desesperats, el meu pare va comprar terres en un poble que no hi havia ni carretera, d'això. Allà vam fer un viver, que ho vaig plantar jo, que tenia a partir dels 14 anys, de pins i d'alzines, tota classe d'arbres, i quan el viver va estar acabat de plantar, van fer allà una organització de fàbriques i ens van fotre fora, per tercera vegada. I això que el meu pare va escollir un poble que no hi havia ni carretera. I que aquí estarem anys i anys, però al cap de 4 dies van fer la carretera i ens van fotre fora. O sigui que, i això ha passat a moltes empreses de jardineria, no? No només aquí, a l'estranger també. I nosaltres hem sigut perseguits pel creixement fort de Barcelona. L'Hospitalet, vam anar a Cornellà, amb unes finques fantàstiques, les millors terres de Catalunya per cultivar arbres, perquè abans no es cultivava ni un arbre a Girona. La majoria d'arbres i d'arbustos es cultivava bé a Cornellà i Sant Joan d'Espí. Hi havia els millors cultius d'arbres fruiters de Catalunya, estaven allà. I nosaltres estàvem tenint els camps dels arbres fruiters, no? Amb unes terres fantàstiques, generoses, uns creixements impressionants, 3 metres de terra boníssima i aigua sota. L'aigua era tan bona com l'aigua de pluja. Allà hi cultivàvem gardènies i camèlies i inclús avets. Els primers avets que es van plantar a Catalunya, va ser el meu avi que els va portar de França, els primers avets que es van vendre a la Rambla de les Flors i han cultivat a casa a Cornellà. O sigui, l'aigua era boníssima. Allà ja m'estic enredant, jo, perdoneu. No, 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 ja va bé, no? No, jo el que sí que et volia fer una pregunta, i és que és el que no ens quadra, bueno, no ens quadra, sabem, algú hi hauria d'haver-hi, que esclar que si la senyora, si els Bordes era una senyora, el teu pare... Els Bordes no era una senyora, aquí hi ha una... Per això, aquí hi ha la història, no? La meva, aquesta que era tia del meu pare, el meu pare es va quedar sense pare, al cap d'un any ben nascut. O sigui que el Bordes, el propietari de Bordes, es va morir al cap d'un any d'això el meu pare. Què era l'avi? Com es deia? Recordes com es deia? Jaume. Jaume Bordes. I al morir-se, la seva germana, que tenien uns vivers a Cornellà, van ocupar el negoci d'Avinguda del Metro, el negoci de Bordes de la meva part, fins que el meu pare va ser major d'edat. Aquí està la... I quan el meu pare va ser major d'edat, va vindre la guerra, aquelles coses tan simpàtiques que vam patir, i després, quan va acabar la guerra, el meu pare ja va poder tornar a l'Avinguda del Metro, que jo estava abandonat, quasi abandonat, no? I allà a poc el meu pare va tirar l'empresa endavant, no? O sigui, aquest és el lapsus que tu tenies. I que era la tieta i el teu pare. O no, o la tieta ja ho deixa estar, això. La tieta ho va deixar. Quan el meu pare va tornar de la guerra, doncs llavors es va casar i van agafar el solar de la casa Pairà l'Antiga i van tornar a refer el viver i a refer... Recupera el negoci. I una mica de jardineria, aquella llavga ho feien de tot, no? Molt bé, molt bé, home, Déu-n'hi-do el que sabem, no? Mica en mica anirem. No ho sé, si recordes alguna cosa més del teu besavi, no? Clar, perquè del teu avi va morir molt... El meu avi va morir joveníssim, quan el meu pare va néixer va morir. I clar, la cosa va quedar així, no? Alhora, home, sí que eren gent que ja... Havien anat a França i havien après. El meu avi va fer l'aprenentatge a França.
i el meu pare també, i jo vaig tenir la sort també. O sigui, tres generacions que hem fet l'aprenentatge de la jardineria a França, no? I clar, això ens, en aquella època, sembla que no, però era força important, perquè la gent no viatjava massa, no? I la persona que viatjava feia un esforç i un sacrifici, i potser per això aprenia una mica més del compte, no? I clar, vindre de França aquí, amb tots els coneixements que sempre a França amb jardineria abans estaven molt més avançats que nosaltres, ara potser també, però abans hi havia més diferència, doncs si venien aquí, sabien el francès i sabien les tècniques d'allà, doncs aquí a poc a poc el que feien els hi funcionava, no? I és la sort que hem tingut nosaltres sempre amb el món del viverisme i també la jardineria i la floristeria. La meva mare ja va anar a aprendre floristeria a París al principi de segle, la meva mare, junt amb la d'Aranes, que la d'Aranes era la meva mare, Inés de Barceló, i la d'Aranes van anar juntes a París a aprendre floristeria. I la d'Aranes, quan va tornar aquí, la va fitxar al Vall de la Diagonal, aquella floristeria fantàstica que hi havia a la Diagonal, prop de la plaça que posa el Teló, de la família Batlle, doncs aquella florista, la florista principal era d'Aranes, que era molt amiga meva i sobretot de la meva mare, no? O sigui, és una història de gent que es va preocupar de lluitar, d'aprendre, de millorar les coses. O sigui, la teva mare es deia? Inés Barceló. Inés Barceló. I va tindre la sort, la meva mare també, i també jo, que el pare de la meva mare era el millor cultivador, perdoneu que em posi aquestes, el millor cultivador de flor tallada que hi havia a Catalunya. I en sabia molt, i parlava el francès i l'anglès, i aquella època ja tenia dotzenes i dotzenes de varietats de flors i verds que aquí ningú cultivava. I aquell senyor, el meu avi, es va guanyar, perdoneu, molt bé la vida amb flor tallada, que després no ha sigut fàcil guanyar-se bé la vida amb flor tallada, perquè... I el meu, aquest, el Barceló, tenia els camps on hi ha el camp del Barça, el camp nou de Barça. Jo me'n recordo, això, era jovenet. I ell, quan... Hi ha gent una mica especial, quan va saber que l'Ajuntament havia decidit posar allà el camp del Barça, immediatament es va vendre la finca. I se la venia tan barata que la gent que anava es pensava que ja hi havia coses amagades, no? I no, se la venda baratíssima, a preus de 10 vegades, hagués pogut demanar 20 vegades més. I aleshores el meu pare li va voler comprar, el meu pare és gendre, i hi havia molta amistat el meu pare amb el seu, amb l'avi Barceló, no? Però, amb el seu sogre. Però l'avi va dir no, la terra és per treballar-la, no per especular. Si especulem amb la terra, la tradició de jardineria s'anirà en l'aire i no pot ser. I ell es va vendre la finca baratíssima amb gent que es van fer milionàries de la nit al dia. Perdoneu això, però era gent, moltes famílies de pagesos que jo conec, pagesos, jardiners, viveristes, molts eren com frares que es dedicaven a la terra, a treballar, a suar i disfrutar treballant. Això és el que jo he vist amb la meva família i amb famílies de molts viveristes d'aquest país. Ara no es veu tant això, però penseu que molts viveristes d'aquest país vivien a base de dedicar-se a treballar d'una manera extraordinària. Per aquest país hi ha hagut sempre molt poca cultura de natura, de plantes i d'arbres. I la gent, els viveristes d'abans, els jardiners, ens guanyaven la vida a base de treballar molt i a base de fer una mica d'economia de guerra, quasi, per guanyar-te la vida tenies quatre conills i tenies quatre gallines i treballaves diumenge al matí, diumenge a la tarda i coses d'aquestes. I perdoneu que m'estengui, però si us donaré un detallet, no? De l'esforç que feien la majoria de no a Bordes ni a Barceló, totes les famílies del món de la jardineria, que n'estava ple, no?
el tramvia, la meva família tenien un botiga de flors, com és normal, no? I el tramvia arribava a 5 minuts de la botiga de flors de Sant Eulàlia, 5 minuts, allà a la Bordeta. I aquest tramvia anava fins a la Rambla de les Flors. Doncs, els meus besavis anaven amb el cob al mercat de la flor caminant i només tornaven quan anaven carregats amb el tramvia. Per estudiar dos rals, anaven a peu de la Bordeta de Sant Eulàlia fins a... Cuidado que això sembla una bogeria. Però aquesta bogeria, que ens sembla ara, aquella època era normal, perquè la gent s'esforçava barbaritats per tirar endavant. Perdoneu aquesta explicació, però penso que és bo, no? I ara, bueno, una explicació molt curta, els pares Navarro, que tant els critiquem i tant els envegem i tanta mala premsa tenen, perdoneu, puc dir-ho aquí, perquè me'ls estimo, el pare Navarro venia a casa gairebé cada dia a comprar amb una bicicleta. I amb aquesta bicicleta s'enduia arbres, arbustos, sacs de... el que sigui. I anava tan carregat que era impossible pujar la bicicleta i s'anava esmarxant a la bicicleta des de Sant Eulàlia fins a Pedralbes, que el 90% de clients els tenien a Pedralbes. Això el pare Navarro. Cuidado que a vegades critiquem a la gent i amb motiu, però aquell home era també un exemple de l'esforç que s'havia de fer durant molts anys per tirar endavant el món de la jardineria. Disculpeu. Bueno, no ho sé, jo crec que d'aquests temps potser ja tenim prou, sí, prou, sí. Prou informació. Tot així, ara, no, ara potser no cal, però ja t'empaitaré perquè em donis dates. Sí. Quan va néixer Fulano, sí, tinc etcètera, bastantes. Temps, sí. Bueno, això sí que diu que ha portat alguna cosa. Sí. Alguna... Ho dic perquè si hem de publicar les, si hem de publicar les biografies, les fitxes... Sí. Sí, sí, sí. Amb el que es guanyava la vida. Sí, això, això ho tinc, ho tinc. Aquests primers cultius, si te'n recordes. Sí, sí, perquè jo hi vaig treballar-hi, de molt no, petit. Que també del Maresme també venia amb paquets de nardo i anàvem a la Rambla Verda. Sí, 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 recordo bé. Jo de petit, petit, ja anava. Sí, bo, anaven a peu, eh? Jo dic que jo vinc a la Bordeta i sí. Sí, era el més avançat, més jove, sí, sou més jove. Sí, que llavors 100 vegades diem, no van sí que vivien bé, i un rava, no? Parla'ns del teu pare. Bueno, el meu pare, abans que tot, bueno, es va trobar sense pare, que l'empresa estava ocupada, bueno, ocupada no, però regida per una, la seva tia de Cornellà, i clar, com és lògic, com passa sovint, l'interès d'aquella família no era anar millorant l'empresa Borda, sinó treure una mica de suc, no? I es va trobar el meu pare que durant els anys que quan la van ocupar no van ni posar un fil ferro nou, ni un lligam nou, i esclar, l'empresa estava molt malament i amb la guerra va quedar tot s'aturant-la. El meu pare va tindre la gran sort que va anar a estudiar a França, a l'ofici, no? I clar, quan vas a fora vens carregadíssim, no? I va trobar la meva mare, que era florista, filla de florista, i clar, en poc temps van tirar l'empresa endavant d'una manera treballant barbaritats, perquè jo només a casa només recordo feina. I feina tota la nit. I clar, van tirar l'empresa, la van recuperar molt aviat i van tirar força endavant. I llavors van fer, com que la finca de Sant Eulàlia havia quedat molt petita, van començar a treballar més que mai a Cornellà, amb unes terres fantàstiques i allà, és perquè abans no es feien arbres a Girona, tots els arbres es feien al Baix Llobregat, sinó tots el 99%, no? I els cultius d'allà, de Cornellà, eren molt bons, els arbres creixien molt bé i ben cultivats, doncs encara més, no?
El meu pare, abans que tot, era un romàntic de la jardineria, no? El meu pare treballava molt, però si havia de perdre 3 o 4 hores amb un client, un amic, dient com havia de plantar, o com havia de podar, o quina varietat tenia que plantar, tant amb clients particulars com a jardiners, que no tots havien tingut la sort d'anar a estudiar a França, no? O ajuntaments o qui sigui, ell perdia moltíssimes hores per assabentar de quina manera s'havia de plantar perquè la cosa funcionés, no? Inclús quan viveristes amics d'ells compraven un camp i plantaven més, ell els assessorava com s'havia de plantar, com trasplantar. O sigui, ell disfrutava ajudant els altres d'una manera quasi exagerada, si m'ho permeteu, no? I ell va començar, com que ja venia de França, doncs a viatjar molt, molt aviat, a veure fires i exposicions estrangers quan aquí no hi anava ningú. I a poc a poc va anar-hi amb amics jardiners, no? I a poc a poc ell va inaugurar, si em permeteu, aquesta afició d'anar fora amb concursos, amb fires, amb congressos de jardineria. Allà aprenien, disfrutaven i sempre tornaven amb plantes dins de la maleta o en llavors, no? Que més tard, aquests viatges eren només a França i poc cosa més, i després, molt més tard, per tot el món pràcticament, no? O sigui, la tradició de viatjar dels diners d'aquí, en gran part, el meu pare ho va ajudar o no. I també el meu pare, també per França, que allà a França hi havia federacions, hi havia gremis, hi havia associacions professionals, i aquí hi havia molt poca cosa, també d'un bon principi va ajudar a l'associació de Sant Isidre, que abans només hi havia un gremi, aquí, que es diu Sant Isidre, o es deia Sant Isidre, que hi havia floristes i jardiners, tots estaven tots allà, no? I ell durant molts anys hi va col·laborar. I ell també va, i altres companys, quan això va començar a créixer, va ajudar que els jardiners sortissin d'allà i tinguessin un espai per ells, perquè tots junts no era fàcil, no? I llavors es va muntar un gremi que arribau a una oficina i el gremi jardiner ens vam instal·lar allà, no? I ell també va dedicar molt de temps a Madrid, que hi havia l'associació, com es diu, l'Associació de Jardiners d'Espanya, no, la Federació d'Horticultura. A la Federació d'Horticultura ell també anava sovint i aportava una mica el seu granet de sorra. O sigui, un home que es preocupava de que els gremis, les associacions, anessin endavant. I també, junt amb uns companys, ell va organitzar l'Associació de Garnicentres Espanyola. O sigui que era un home que col·laborava al màxim per tirar endavant gremis, associacions, coses d'aquestes, no? I sempre estava a punt, el diumenge al matí, a la tarda, aconseguint haver un client que se li volia a l'arbre i ell anava allà i intentava que no es morís. O sigui, un home que tenia aquesta doble faceta de que es guanyava via amb les plantes i feia tot el que podia perquè per sembrar, no? I ja està, això és el més important d'ell, és aquesta crisi. I ell, una altra cosa que ell tenia, és que ell omplia l'escola de jardineria. Com que ell havia tingut la sort d'aprendre fora i no va poder anar a l'escola de jardineria de Montjuïc, pel que sigui, doncs a molts fills de jardiners ell els portava, els feia anar a l'escola. Els hi costava molt en aquella època, perquè haig d'aprendre, jo ja, i els pares. I ja els ensenyaré, no, home, porta a l'escola, el noi allà es farà més home, allà en sabrà més, etc. I molts, ell era molt amic del Penyella, que eren veïns, el Penyella i el meu pare eren veïns, i molts alumnes de l'escola de jardineria havien estat una mica espitxats pel meu pare cap a l'escola, com també ens va espitxar a mi i al meu germà, que els dos hem passat per l'escola. O sigui, l'home tenia aquesta faceta de estimar l'ofici, estimar les herbes i estimar aquestes coses, no? Una altra cosa que simpàtica és que li agrada molt hibridar, empaltar, disfrutava, no? I un dels seus èxits, que ho va disfrutar molt, és que ell era molt roserista. A casa feien rosers a Cornellà. Rosers que els veníem a tres rals, no? Empaltaven rosers.
i ell, a més, hi mirava roses. I tenia una mica, encantava. I un roser vidat per ell, a l'any 50, no sé quants, va guanyar el primer premi del concurs internacional de Roma. O sigui, un roser que per nosaltres, famós, que ens era molt, va tindre la sort que va ser premiat a Roma. I, esclar, això és una cosa que ell ho va disfrutar molt, no? I jo també, si em permeteu. I com es deia la flor? Maria Teresa. Maria Teresa. En honor de la seva filla, de la meva germana estimada, que es diu Maria Teresa. El teu pare m'ha parat. Ah, sí? Estupendo. I això aquest any he faltat jo una cinquantena. A quin any va ser, recordes? Més o menys? 50, no sé quants. Els anys 50, eh? 1950. 54. Sí. Bueno, o sigui, és una, aquelles persones que apretaven dia i nit perquè la jardinera anés endavant. No ho sé, bé, que hi ha gent que el va conèixer, no? Jo no l'he conegut amb imatges, si voleu comentar alguna cosa o preguntar. Jo voldria que expliquessis una miqueta més els viatges. Perdona'm? Els viatges. Bueno, bueno, el meu pare, els viatges, va tindre la sort que va tindre un fill que sembla que es diu Joan, que sóc jo, que mentre ell viatjava jo estava al darrere i al davant. I que ell, quan tornava a viatges, el primer que feia és criticar el que jo havia fet mal fet. I m'apretava de mala manera, no? Ell, la gran passió en els viatges. Amb associacions, amb amics dels jardins, amb companys, etc. No? Amb amics dels jardins molt més tard. I els viatges eren sempre o a jardins botànics o a vivers o, en fi, buscant noves varietats de plantes. Ell venia amb les maletes plenes de plantes i de llavors. I algunes d'aquestes plantes després aquí es van cultivar i van tenir un cert èxit. No? Però ell no, ell el que feia és per afició, no? I clar, ell, aquelles plantes que portava, fer-les arreglar i després reproduir-les i després intentar de plantar-ne aquí i de recomanar-ho amb altres jardiners, en fi, això per ell era un esplai tremendo, no? I aquests, i a més aquests viatges, jo me'n recordo, anar al mercat, que ja tots els jardiners ens trobàvem al mercat, al mercat de les Forts de Barcelona, de la Rambla, i més tard al mercat de les Forts de Montjuïc. I allà jo recordo que el meu pare sempre explicava les històries, el viatge, que he vist aquest arbre, he vist aquests jardins, i intentant que els altres el seguissin, i a poc el van seguir. Gent com els Barri, els Batlle, jo què sé, i els Barri i altres, doncs, seguien en aquests viatges i a poc la gent va sortir d'aquí i va viatjar en una època que d'Espanya només viatjaven els catalans a veure, això és cert, bueno, algun madrileny no devia viatjar i algun altre espanyol, però la majoria de llocs que et trobaves hi havia catalans i quasi ningú més, no? No sé, la primera aiga d'Alemanya l'any 1970 hi havia 8 o 10 catalans i cap més espanyol, no? I la IGA és la manifestació de jardinera més important que es feia potser al món, segurament, no? Cada 10 anys se'n feia una, no? I les dues primeres se va fer a Hamburgo, no? Doncs a Hamburgo, tant la primera IGA als anys 60 i pico com la segona als anys 70 i pico, allà hi havia catalans i no hi havia cap espanyol, perquè a Espanya els hi va costar una mica més despertar-se cap a la jardineria, cap a tot això. O sigui, ell era això, era un entusiasta de tot, els viatges, té centenars de... Bueno, clar, ell coneixia molts jardins italians, del llac de Como, molts jardins, sobretot primer francesos, clar, perquè... ell, ho seu, era anar a veure jardins o anar a veure vivers, o les dues coses per la vegada. I clar, com que anava amb amics seus viveristes o coneguts, doncs aquell s'acompanyava a jardins importants que hi havia en aquella època. No? I molt més tard,
amb els Garden Centers, que allinava els congressos mundials de Garden Centers, fos Japó, fos Estats Units, ell no es perdia ni un congrés mundial de Garden Centers. Aquests congressos és el que va aportar a Catalunya que als anys 70 estigués ple de grans centres i tots els grans centres catalans, petits, però estaven molt al dia perquè viatjant amb el meu pare o sense el meu pare, viatjant als congressos, la gent de Garden Center aquí es va posar molt al dia. Jo recordo que molts d'aquests viatges, després dels viatges, ens reuníem als Garden Centers catalans per a veure què havíem après, o mira, jo faig això, jo això ho compro aquí, què et costa, ui, això és car, compro més barat, jo compro amb aquell. Inclòs, la primera publicitat que es va fer a Catalunya per televisió catalana va ser gràcies a aquests viatges. Durant, no sé si ho recordeu, però fa 30 o més anys, Televisió Catalana ens va pagar molts reportatges dels Garden Centers catalans, que va ser, aquests reportatges van ser molt importants per la jardineria d'aquí. No sé si ho recordeu, fa 30 anys es feien molts reportatges i no pagàvem un duro. I va ser perquè el meu pare coneixia, tenia un amic a la tele i amb aquest amic doncs li va fer veure la importància de la jardineria i al principi de la tele s'havia fet molts programes per fer conèixer els grans centres de la jardineria. No? I això és una altra de les coses que el meu pare va ajudar. No ell sol, hi havia Claranes d'Alella, hi havia el Gilbert Mangol, que érem una colla, no? Però una mica l'instigador era ell. Perquè en aquella època, deus estar parlant dels anys, aquests congressos, dels anys 60, 70. Sí, sí, sí. Sí, sí. És quan comença el tema dels Gardens, no? Sí, bueno, l'associació... Dels 70. L'associació espanyola de Gardens Centers, que el meu pare va ser el principal instigador, junt amb altres, no? Ja va fer més de 55 anys, o sigui, ja, parlem de 55 anys com a mínim enrere. L'associació ja té més de 55 anys, o sigui que Déu-n'hi-do, no? I llavors és quan es creen els Conilles i sí. No? Tota aquesta colla... Conilles, els Arenes, tot l'Argemí de Terrassa, la transició de Garden Centers aquí va ser molt important des dels anys 70, més o menys, no? Perdona? A part feia viatges a altres continents. Oh, clar. Jo sé que a Amèrica. Sí, molt sovint. I em sembla recordar que també. Sí, Amèrica, tenia amics a Sud-amèrica i amb algun havia intervingut una miqueta amb un jardí botànic d'allà molt senzillet, en millorar una miqueta, en fi, allò que l'home es prestava a qualsevol mica d'ajuda amb gent que no havien tingut la sort de conèixer el que ell coneixia, no? I no es perdia el Chelsea Flower Show. Perdó? No es perdia el Chelsea Flower Show. Ah, exacte. Ui, no se'n perdia cap. Jo encara no he anat, per culpa d'ell encara no he anat jo, Em va passar una cosa a mi. Com que ell viatjava i li agradava molt, i jo em quedava allà amb el pic i la pala, saps? I després em vaig donar compte que van començar a viatjar els meus fills i jo em quedava allà un pic a la pala. Va, au, no. O sigui que, noi, sóc una víctima. Doncs bé, sí. Encara no he anat cap any. No, aquest any que ve no em puc perdre. Ja fa 3 o 4 anys que estic a punt d'anar-hi, però aquest any que em vull perdre, perquè clar, ni es perdia això, ni es perdia el que es feia a París, que no me'n recordo els noms, el que es feia a Bèlgica, com es deien els de Bèlgica. El de Bèlgica no se'n perdia cap, perquè Bèlgica abans era molt important. No? Després, a poc a poc, com que Holanda va començar a agafar el protagonisme, però abans, a Gant, els shows que feien a Gant de Plantes eren meravellosos. No? El que passa, cap als 80 o 80 i pico, a Holanda se'n va portar tota la comercialització i els belgues van tindre una baixadeta molt important. No? Jo recordo que
A Bèlgica era als anys 80, 70, 80, molt important amb els shows que feien de plantes i flors. Com el meu pare cada any anava a Itàlia, a Gènova, com es diu, aquí, que hi havia una manifestació, no me'n recordo el nom ara, l'Euroflora, que era molt important, molt important, l'Euroflora, molt, un any vaig anar, se m'ha emportat, es va equivocar, vaig anar amb ell, i era una meravella, no? O sigui que ell estava, la seva vida era això. No? Abans has parlat que el teu pare es va formar a França, però amb alguna empresa o amb alguna escola? No, és que a França vam tindre la sort, el meu avi, el meu pare i jo, de Nangers. Angers, Angers. I Angers era, és el lloc més alt que hi ha a França, més amunt, que hi fa calor, que hi fa molt de sol. Te'n vas una mica més amunt, res, 10 minuts més amunt amb cotxe d'Angers i el clima ja canvia. I és un clima atlàntic, fred. Angers encara hi toca, fa molt de fred, però hi toca molt el sol. Llavors Angers, des de sempre, que han hagut els cultius d'hortalitzes i de fruiters més importants de França, perquè estava a prop de París. O sigui que el segle passat i abans, ara arriben fruites i verdures a tot el món, però abans el 99% de fruites i verdures que arriben a París estaven cultivades en Gers, perquè estan només a 200 i escaig de quilòmetres de París. No? I en Gers també és molt famós perquè quan Espanya dominàvem el món i vam aterrar als Països Baixos i allà érem els amos dels Països Baixos, Angers era mig camí d'Espanya. I llavors totes les tropes i tots els envius espanyols cap als Països Baixos, arribar a Angers, descansaven un o dos o tres mesos, refeien tot, refeien les llagues dels peus, i quan estaven ja ferrats i recuperats, feien una gran travessia fins a arribar a Holanda, als Països Baixos. No? A Angers hi ha un castell enorme, i aquest castell era el castell que acollien els espanyols que anaven cap als Països Baixos. Hi ha una tradició espanyola força important allà, encara que no ningú ho sàpiga, però els que hem viscut allà ens ho donem compte. No? Angers és un poble doncs, especial, perquè allà hi ha molts records hispanos. No? I sobretot això, unes terres immillorables, amb molt de sol, fred però molt de sol, que és el que volen la majoria d'hortalitzes i d'arbres fruiters i també la vinya allà. Els cultius angers, els cultius de vins d'allà són famosíssims. No? I clar, allà hi havia sempre hi ha hagut escoles de jardineria i de vivers molt importants. No? Per això em va caure allà, primer el meu avi i després el meu pare, després em va tocar a mi, no? Per sort, perquè l'escola allà per mi va ser molt important, no? Perquè allà hi ha una herència. Penseu que aquesta escola, quan jo hi era, aquesta escola, hi havia anglesos, hi havia alemans, hi havia holandesos, hi havia belgues que anaven allà a estudiar aquesta escola i a treballar amb les principals vivers i jardiners del lloc. No? La primera vegada que jo vaig anar allà, la primera esqueixada que vam fer va ser 60.000 magnòlies d'esqueix, i van viure totes. No va arribar l'1% de fallos. No? La segona esqueixada, camèlies. Vam fer 200 o 300.000. O sigui, allà hi havia 20 persones tot l'any fent esqueixos i empaltant. Hi havia moltes empreses com aquesta, la més gran de totes, que és una empresa molt coneguda, que es diu Minier, era molt coneguda, ara ja és dels bancs. Però, o sigui que allà, si els alemans venien, i anglesos venien allà a estudiar, volia dir que allà hi havia un caldo de cultiu molt bo en aquella època. Ara ja no. Ara ja a tot arreu ho fan bé i es pot anar a aprendre a altres llocs, però en aquella època anar a França a estudiar a Angers era el millor que es podia fer
en aquest sentit, i això és la sort que jo vaig tindre. No? Bueno, si hi ha alguna pregunta més o algun comentari més del seu pare, ara ens toca que parlis de tu. Ah, sí, una pregunta del teu pare. I a part de viverisme, també es dedicava a fer jardineria, sí, manteniments sí. I obra nova, etc. Sí, perquè immediatament, quan es va començar a cultivar a Girona, amb un èxit tremendo, no? Perquè tot era nou, tot era gran, i a Cornellà es podia cultivar menys, perquè les aigües es van contaminar de seguida, no es van contaminar la construcció, a Cornellà es van començar a edificar a valor d'arreu, la gent, els treballadors de la Baix Llobregat trobaven feina a la Philips, a fàbriques molt importants, a les Sando, a totes aquelles fàbriques que pagaven molt bé, com és lògic, i la gent que abans treballava als vivers, a gust, a partir dels anys 61-62, ja van anar tots cap a les fàbriques, perquè clar, tenien uns sous més macos, no els mullaven, no passaven fred, o sigui que... I llavors ens vam trobar nosaltres, els viveristes que hi havia a Cornellà, a Sant Joan d'Espí, que eren molt importants, hi va haver una regressió brutal, vull dir, d'any any, i llavors va ser que molts d'aquests viveristes van anar a cultivar a València o a Andalusia, altres potser van anar al Maresme, nosaltres vam anar a Sabadell, a Polinyà, pensant que allà estaríem bé, i com vam tirar tot plantat, es va fotre fora, i llavors nosaltres, com és lògic, vam anar molt més a la jardineria, perquè per sort es feien fàbriques i ens traien els obrers, però aquestes fàbriques ens giraven jardins, i es feien edificis i ens robaven la terra, però aquests edificis volien jardins. O sigui, el moviment cap a la jardineria va ser molt ràpid i molt bo per nosaltres, sense cap dubte. Les coses canvien, i canvien molt ràpid quan una ciutat creix tant com aquesta Barcelona a partir dels 55-60. No sé si m'escoltes alguna. Sí, no, només una pregunta. Si et sona alguna obra important que sigui digna de mencionar, algun jardí. Obra de jardineria? Sí, allò... digna d'allò que fos molt gran o que fos... Bueno, home, havien fet obres grans, però més que paisatgistes nosaltres érem viveristes que fèiem jardins. Ara, cuidado, haig de dir que no només pot fer jardí, pot fer jardins, penso jo, un paisatgista, que és el més adequat, però un viverista amb afició i ganes, una mica de cultura, i que li agrada els jardins, també pot fer jardineria. Cuidado. I llavors, què va fer el meu pare, com que sabia la importància de la jardineria, es va apropar a paisatgistes que ell considerava molt bons, com per exemple el pare Massoni. El pare Massoni i el meu pare, molt amics, i el Massoni va ajudar el meu pare, i col·laboraven junts, algunes feines feien el meu pare, les feines feien el Massoni, i el Massoni també aconsellava el meu pare amb coses tècniques que el meu pare potser no aconsellava prou, no? O sigui que el meu pare es va rodejar de jardiners bons, com el Baixas, dels millors jardiners que jo he conegut en la vida, com el Moner Pericall, que per mi és un... a més, l'estimava molt i eren molt amics, però per mi el Moner Pericall és un monstre de la jardineria, del paisatgisme, no? I esclar, o sigui que ell es rodejava de gent que ell considerava de gran valua, com més tard el Bartolomé Gramona, que estava a Parques. També va tindre un contacte lleuger amb el Rigola de Parques. En fi, ell tenia, li agradava treballar amb amics. No era un home que ho volia fer tot ell, sinó que li agradava treballar amb bones col·laboracions, i això va ser bo per nosaltres. Inclús més tard, amb el que va plantar el camp del futbol del Barça, el senyor Clariana, que és el que va fer el camp del Barça,
durant molts anys. Doncs, ell tenia col·laboradors molt bons, amb gent amb ganes, que crec que tots hi van sortir guanyants i nosaltres també. D'obres grans em va fer moltes, però ara, no sé, a mi una obra que em va fer patir molt, però que em va agradar molt, va ser la que vam fer als anys 90 a l'Hotel Juan Carlos de Barcelona, que uns jardins que hi havia treballat el meu besavi, que aquests jardins van estar 60 anys abandonats, quan es va fer l'Hotel Juan Carlos, aquests jardins jo vaig tindre la sort de recuperar-los. El que passa que després la propietat, moltes zones jardinades, les va anul·lar per fer-hi copes i coses aquestes, que això s'ha d'entendre, sap greu, però els metres quadrats de jardineria no compten. Aquí el que compten són els metres quadrats per posar-hi copes o per posar-hi ciment, no? Sí, sí, sí. M'ho havia treballat com a col·laborador, com a encarregat, o no sé. Ell havia treballat aleshores amb el conseller. Segur, segur, segur. El meu avi, el besavi, havia treballat, saps? Inclús havia treballat amb els jardins de Sant Feliu, dels Rosers, de la Torre Melina. Perdona? No, Torre Blanca. Torre Blanca, Torre Melina, Torre Blanca, perdó. Bueno, en fi, que això és normal, en aquella època la gent col·laborava. És possible, perquè jo tinc la data que el teu besavi havia sigut jardiner de Torre Blanca. I aquells jardins tan importants de Badalona, el besavi aquest també, saps aquestes grutes que hi ha a Torre, aquestes grutes, ell feia aquestes grutes, o col·laborava amb aquestes grutes, tenia traça amb això. Era un home que tenia, encara tenia quadres fets per ell, coses fetes per ell, que era un home que tenia una gran, amb les mans eren molt ingeniosos, no? I les grutes que hi ha en aquell jardí tan important de Badalona i aquí a Sant Feliu, aquestes grutes enormes, inclús la gruta que hi ha, aquest jardí de Tarragona, com se diu? Per Samà. Samà, o hi va cobrar, algo, no us ho puc assegurar, però ell és especialista en grutes d'aquestes, no? Això no vol dir que ell les dissenyés, ni que ell la... Ell sí que hi va, i tenia molta afició. Vol dir que eren dissenys d'en Fontserè? Però vols dir l'obra civil? L'obra civil, el projecte era de Fontserè, que havia de col·laborar amb... Com a jardiner, o com a encarregat, o com a col·laborador, no? Doncs molt bé, i ara parla'ns de tu, eh? Bueno... Dic jo, eh? Jo deia per seguir un ordre, no? Hòstia... Això dic, matem un tema... Jo tinc tota una sèrie de reculls i he vingut amb una sola fulla. Ara el que faré, tots aquests reculls que tinc, us envio a tots vosaltres perquè us repasseu, que a mi una cosa us pot fer més gràcia i el que no us faci gràcia, doncs... Jo he tingut la fortuna que he disfrutat molt amb el meu ofici, no? I he fet una mica de tot. Jo, els meus estudis són bàsicament de viverisme, perquè a mi m'agrada el viverisme, jo vaig venir de França disposat a plantar camps d'arbres i d'arbustos i palmeres i tot. Primer vas estudiar a l'escola de jardineria, després vas anar a Gènere? Sí, sí, sí. Ah, vaig tenir la gran sort de l'escola de jardineria. A l'escola de jardineria van sortir fornades fantàstiques. I quins anys vas estudiar, Joan? A l'escola de jardineria... Això no hi ha problema. 50... Que això ho tenim, eh? Ja ho sé. Aviam. Això sí que és exacte i no hi ha... Bueno, no me'n recordo. A més, ho volia portar, però no hi ha hagut ocasió, no he pogut. Jo vaig entrar a l'escola de jardineria quan encara no teníem l'escola moderna. Nosaltres anàvem a classe on després es va fer el mercat de les flors, com es diu, agricultura allà. Nosaltres anàvem a classes allà, agricultura. I mentrestant van acabar l'escola i vam anar a l'escola, que l'escola es va semblar un fantàstic, no? Però clar, van sortir en aquella època fornades molt bones i jo penso que les fornades bones van ser
primer pel Panyella i per gent d'allà fantàstic que hi havia, però sobretot perquè nosaltres, tots els encarregats que teníem, tots eren gent que havien anat a Bèlgica i a França a aprendre jardineria per després fer els jardins de l'excursió universal del 29. O sigui, nosaltres vam agafar 7 o 8 professors, professors que eren jardiners, pipaïstes sobretot, que van portar a Bèlgica i Holanda a aprendre jardineria per fer els jardins que es van fer per l'exposició universal de Barcelona. I clar, aquesta gent eren rígids, en sabien, pencaven molt i ens exigien molt i clar, vam agafar que aquesta gent en 2 o 3 anys es van retirar tots. I després la gent de l'escola, perdoneu que faci una crítica, que van entrar ja molt més tard que nosaltres i es van trobar gent menys motivats. Jo no dic que es posin dolents ni molt menys, però la motivació que tenia aquesta gent que estava a punt de retirar-se, tenia una motivació que nosaltres ens van, aquella poga, van sortir els Arenes, els Montners, van sortir el Massoni, va sortir el Mitjan, va sortir una sèrie de gent que a tot arreu que va anar va tirar endavant les seves empreses. O sigui que quan jo vaig posar a treballar a casa, la majoria d'empreses que aquí funcionaven, quasi tots havien passat per l'escola de jardineria i havien sortit amb passió i amb ganes de treballar. Tu ets una generació més gran que tu, no? Sí. Tu eres el jove, no? Sí, jo ets el més jove, sí. I clar, quan jo vaig a França, em van dir a França on et voldran, perquè hi havia poques places. A Can Miní no et voldran, no has d'anar a treballar en una casa de tercera o quarta categoria. I jo volia treballar en Miní, saps? I el Pinyà em va dir, tu no et voldran, saps? Ho va dir per estimular-me, cuidado. I altra gent va dir, no, tu no et voldran perquè hi ha alemans que volen anar a treballar, hi ha anglesos. Però clar, com que a l'escola de jardineria vam sortir força ben preparats, van fer unes proves i immediatament em van acceptar i vaig tindre la sort de treballar en aquella època amb Minier, que era la millor empresa d'Europa en reproducció, eren 250 treballadors i era la millor empresa que hi havia a Europa de vivers en aquella època. Després la cosa ha anat avall, no? I esclar, allà vaig aprendre molt, no? Vaig aprendre molt i al tornar aquí la meva afició era plantar a tot arreu. Però clar, al cap de poc va vindre aquella nevada del 62, torno amb la nevada. I a casa no va quedar res. Tots els cultius, invernaderos, sol i sombres, i arbres, i fruiters, i tot, va quedar xafat tot, que vam estar quasi mig any carregant furgonetes i camionetes i llançar-ho tot i començar a treballar de nou. I després vam plantar bastant, evidentment, però després ja vam veure que per fer un viver modern havíem d'anar a Girona o a Tarragona o a Lleida. I llavors ens vam dedicar més cap al Garden Center, cap a la jardineria, cap al que estem fent ara, floristeria, etc. No? O sigui que la meva afició a plantar, he plantat molt, però vam tindre que posar-nos a el que físicament la ciutat ens deixava. No? Però a pesar d'això, jo he disfrutat molt perquè amb els coneixements de l'escola que hi ha aquí i de l'escola que hi ha allà i que jo em fixava amb gent que en sabia molt, com el Montner i altres, i per coses del meu besavi, per exemple, jo vaig començar a fer coses que no tothom feia. Per exemple, esqueixos de llaurers, esqueixos de baladres, que això els ho donem per escrit, de fins a 2 metres i mig d'alçada, esqueixos gruixuts. Això els feia arrelar i en un any teníem un arbret barato i que feia un goig. O sigui que en poc temps fabricàvem plantes que en aquella època no es coneixia massa, això, no? I que com que Cornellà la terra era tan bona, qualsevol cosa que plantava funcionava.
Després, a poc, amb aquestes tècniques dels avis, vaig aprendre a trasplantar arbres amb bastanta possibilitat d'èxit. Nosaltres, cada any, com que ens vam quedar sense vivers, jo de seguida vaig anar a la muntanya, una vegada el vivers vam treure tota la brossa i tots els totxos i els vidres trencats, vam anar a la muntanya a arrencar arbres per vendre. Arrencar arbres vol dir xipresos, alzines, pins, cedres, anava a la muntanya, en llocs que n'hi havia masses, amb permís els arrencaven i els venien directament. Esclar, vam vendre a Madrid, sobretot, mils de camions d'arbres, arbosos, tota classe d'arbres i arbustos, a la casa de la muntanya, en molt bones condicions. I que no se'n volia ni un, disculpeu-me, és que no, quasi no se'n volia ni un, perquè vam tindre la sort d'aplicar tècniques del besavi, algunes del meu pare i altres meves, i la cosa funcionava bé. Nosaltres vam tindre la gran sort d'això, de poder arrencar de la muntanya. Perdona? En què consistia? La tècnica consistia. No se'n rieu massa, eh? Sempre que podíem aprofitar la lluna, però cuidado, sempre que podíem. Però sobretot la poda inicial. Això, si algú li interessa, en podríem parlar, si algú li interessa molt. Sí, abans, una cosa és que tu arrenquis un arbre, un viver que ha estat cultivat, que ha estat repicat, i en pa de terra, una cosa és que arrenquis això d'un viver. Aquesta planta està més o menys preparada per plantar en un jardí. Ara, una cosa és que vagi a la muntanya i un arbre que fa 50 o 60 anys que està allà, l'arrenquis de cop i te l'emportis. Aquesta planta li talles totes les arrels, i curtes, no? I aquesta planta, si no fas una sèrie de coses abans, viu o no viu, o si viu després queda 20 anys que no fos res, o que es va munint dia a dia una mica més. Jo el que feia, com que és molt lògic, és abans d'arrencar el podava. Si tu vas a la muntanya i dius, mira, aquesta tardor haig d'arrencar aquests arbres, i la primavera aquests altres. Doncs si vas dos o tres mesos abans i si pot ser la lluna adequada, els podes totes les branques que s'obrin, perquè els arbres s'han de podar, si no, no acaben el camió. I si això ho fas uns mesos abans, la planta cicatitza la ferida. I la planta fabrica hormones, que aquestes hormones les ajuda a fer brots en llocs on no hi havia cap brot. Perquè, clar, si un arbre a 4 metres el talles a 3 i totes les branques laterals les talles, no queden ulls vius, no queden ulls, borrons. La planta ha de formar borrons nous. Si tu podes abans, primer la planta que fa cicatritzar les ferides que has fet la poda. I després, les hormones que fa que llocs que no hi havia brots comencin a sortir brots. Això és una cosa elemental i senzillíssima. I llavors, si tu aquesta planta vas i l'arrenques al moment que la planta ja comença a apuntar el brot, no em falla ni una de planta. Això ho podríem parlar 3 hores, ja no és un moment. Però hi ha una sèrie de detalls que, si s'apliquen, les plantes viuen d'una manera... Les plantes volen viure. Però, clar, si ho fas tot al revés, encara que no els hi costa. No? I la majoria de plantes, si fas una poda abans del trasplant, les ajudes molt, però d'una manera tremenda. No? Jo he trasplantat molts arbres, els he portat... Primer, la poda inicial abans del trasplant. Després, quan arribes, els poses al viver, els has de posar, no s'han de plantar a terra, s'han de plantar sobre el nivell de terra, amb sorra, perquè un arbre arrencat de muntanya en pa de terra, si el poses amb sorra, fa cavallada d'arrels immediatament. Si tu plantes un arbre amb millor terra del món i el plantes fondo, com fa tothom, a les arrels tallades hi arriba menys oxigen, hi arriba menys calor. Si tu l'arbre el poses, imagina't això, això és el camp,
i l'ava el poses a sobre el nivell de terra. I llavors el pa de terra el tapes amb sorra, tindrà més calor, tindrà més oxigen i immediatament fa arrels. Jo, això és una cosa tan senzilla que no m'explico com ho he explicat moltes vegades amb jardiners i no ho han fet mai. O sigui, qualsevol ava trasplantat i posat amb sorra, 100% sorra, a sobre el nivell de la terra, té calor, té oxigen, i immediatament comença a fer rels. Una rapidíssimament. Si el mateix arbre, el planta del costat, a terra, li costa 2, 3 o 4 mesos més, depèn de l'època, a treure rels. És una cosa que és tremenda. És una ensenyança, no només arbres, inclús palmeres. Qualsevol bitxo vivent que plantis, que no hi falti humitat, i que tingui calor, com és lògic, si està plantat sobre terra tindrà més calor que si està a sota terra, no? Això és una cosa que a nosaltres ens va anar molt bé perquè vam enviar cents de milions d'arbres a Madrid i a tot arreu, i també a Espanya, no? I a l'estranger, arbres que donaven un rendiment tremendo perquè no havien estat estressats. Quan anaves a altres viveristes i veia com ho feien, donant compte que era millorable el que feien, perquè encara que els arbres no es morissin, a vegades, doncs aquests arbres quedaven estressats i els costava anys i anys refer-se. Això és un detallet simpàtic, no?, que us en podia explicar uns quants com vulgueu, perquè potser avui no serveix per res, però a mi em va divertir molt, no? I una altra cosa que vaig fer en aquella època són moltes gespes. I les gespes vam tindre la sort que nosaltres som del Baix Llobregat, a aquell lloc que es feien els millors fruiters d'Espanya abans, Sant Joan d'Espí, Molins de Rei, Sant Feliu, hi havia aquells camps de tota classe de fruiters. I allà, a tots aquests camps, hi havia una herba que es diu agrostis, estolonífera. La majoria de camps hi havia la mateixa herba, perquè al fresar s'emportaven els esqueixos d'un camp a l'altre i tot arreu hi havia agrostis. Doncs nosaltres aquesta agrostis, això us explica, si us canso m'ho dieu, perquè quan aquesta agrostis tenia, ens vam guanyar molt bé la vida i vam disfrutar molt, quan aquesta herba tenia uns 50-70 cm d'alçada, la segava arran de terra, amanats, amb una falç o amb una dalla, i en feien garbes. I aquestes herbes, una vegada la terra dels camps de futbol, els jardins, la terra ben preparada i ben abonada i ben aplanada, escampava l'herba per sobre com si fos palla, a mà, com si fos palla. Quan estava més o menys tot el camp ple d'aquesta palla, d'aquesta agrostis, passava un tractor amb discos. Els discos són uns ferros com un disco que tallava, no? I al passar el disco ensorrava l'esqueix cada 20 centímetres, discos muntats cada 20 centímetres, ensorrava l'esqueix a terra i el deixava mig plantat. O sigui que no plantava a mà. Escampar costava poques hores, un camp de futbol, havien fet aquella època camps de futbol, un dia escampar, bueno, un dia preparar la terra o dos, mig dia escampar la grossa per sobre i 2 hores el tractor amunt i avall amb els discos. Quedava plantat i si no li faltava una mica d'aigua, al cap d'una setmana hi havia arrels per tot arreu. Si volíem deixar-ho més refinadet, hi tiràvem una gaveta de sorra per sobre i la sorra sola, 100% sola, la sorra al regar tapava una mica la mica de foradets o de sanjetes que deixava el disc i quedava perfecte. I aquesta agrostis durava anys i anys. Després això es va perdre perquè després ja vam vindre llavors de tot arreu
i després el client es va tornar més, més tècnic, i si hi ha alguns clients que veien que treballaves d'aquella manera es pensaven que ho feies malament, i allò que la gent es pensava que feia res malament donava uns rendiments impressionants i el preu era, per metro quadrat, baixíssim. I d'aquestes coses vaig tindre la sort que em vaig ensopegar bastantes, que amb força èxit, i ens va fer que l'empresa anés fent bull i l'olla, i això havia de disfrutar molt pencant, molt, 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 molt. Perquè jo, el meu gran defecte és que no sóc un empresari. Quasi tots els meus companys eren empresaris, i entrava al despatx, i estava a l'hora del despatx. Jo no podia estar al despatx 5 minuts, perquè em pesava el pic o la pala o l'estisora. I llavors al despatx hi havia una persona que feia el que podia, no? Però jo era un jardiner d'estar en el tajo, exagerament, perquè hauria sigut més bo que hagués estat tant al despatx i més que una estoneta. Però bueno, cada un és com és, no? Ara jo he disfrutat molt amb aquesta faceta de jardiner manual, no? I bueno, i durant molts anys nosaltres ens vam dedicar a arrencar besgrossos de fàbriques o d'organitzacions o de llocs de jardins antics. La majoria de jardins antics que de la Prisió Nova els vam arrencar nosaltres, palmeres i arbres, i ho portàvem al viver i ho refèiem, i vivien totes les plantes, vivien. I després les veníem. Havíem arrencat centenars de palmeres, centenars de coclos, centenars d'arbres grossos, amb fàbriques antigues que es renovaven, o llocs que hi havia jardins que feien casa de pisos. Durant molts anys una feina molt important era arrencar arbres de jardins antics i recuperar-los per la venda, i es venien molt bé. I clar, al trasplantar tants arbres, també en devia, jo segur que em vaig matar molts, però a mesura de matar-ne, doncs ja anaves veient com, què volia l'arbre per no morir-se. Per exemple, jo recordo que em costava molt que em visquessin les fitolaques, i al final vaig descobrir què sabia fer, i les fitolaques en aquell moment em vivien fantàsticament, no? O lluques, o cofin. Sempre al principi tens coses que no saps, però mira, anar matant arbres, doncs n'has d'aprendre, però si no has de tancar l'empresa. I això, jo he disfrutat molt això. I una cosa que ens va anar molt bé també, que nosaltres vam ser amb el Borés, o potser abans del Borés, preparadors de terres. Com que vaig tindre la sort que a França vaig aprendre a preparar terres, sostractes, no? Bueno, nosaltres en dèiem terres, ara se'n diu sostractes, que és molt més maco. Doncs jo vaig aprendre a França a preparar terres i analitzar aquestes coses, i llavors al tornar a França, ja a Cornellà, ja es fabricaven les nostres terres, perquè els preparadors de terres no sempre eren massa exigents, i perdoneu. I clar, i encara ara, les terres dels usos les preparem nosaltres. El viatge acabarà perquè no es pot fer tantes coses. Encara preparem terres. I al tornar de França vaig comprar un que es va arruïnar fent sorres a la Costa Brava, i vaig comprar aquelles màquines enormes de garbellar sorres i terres, no? Les vaig anar a buscar jo amb els nostres camions. Vam vindre a les 2 de la matinada perquè per la cabina de sobre sortia 4 metres la màquina endavant i no sé quants metres per darrere. No ens vam matar i ho vam muntar, i hem fabricat aquests anys moltes terres. Potser ens sortien cares, però almenys sabia jo el que hi havia dintre la terra, no? Bueno, en fi, perdoneu aquests exemples que no són importants, però... Doncs les sorres a cavar, les plantes al viver, la terra és com es preparava, o com vaig arribar a conèixer el teu pare i tu també quan et veia. Doncs això a mi m'ha fet disfrutar moltíssim d'aquest ofici meravellós que la jardineria, que a mi ha sigut... Ara, de tota manera, si jo sí que hagués sigut més empresari, hagués sigut millor, però bueno, no es pot ser tot, no? Explica'ns
Sí, bueno, l'avi, el besavi aquest, junt amb un altre company jardiner, que no sé qui és, els problemes de les palmeres, parlem de fènix, sobretot canariensis, no, dactilífera, que en un jardí mitjanet, quan el tronc té més de 5 o 6 metres, arriba a 7, 8, 10, 12 metres, la palmera ja no està al jardí, està al jardí al costat ja, en fi, no. Ja, o no fa sombra, o no es veu, o fa sombra al costat. No? Aleshores, ells agafaven les palmeres i si el tronc de la palmera tenia des del pa de terra fins a les fulles 10 metres, les tallaven més o menys a la mida que volien, les serraven a 4 o 5 metres, les baixaven fins a terra i llavors la palmera relava. El tronc tallat el deixaven que feia tutor perquè la palmera no caigués i feien arrelar la palmera i llavors quan la palmera estava ben arrelada i s'aguantava, llavors tallaven el tronc, el tronc que ja que no tenia estipe, que no tenia ull, no? I això és una cosa que encara que sembli difícil, és molt fàcil. És molt fàcil si es fa d'una manera adequada, no? I això, per exemple, és molt fàcil de fer amb les ciques. Les ciques, si talleu troncs de ciques, no en falla ni un. Bueno, si es fa mig ben fet, si es rega massa, doncs també podrem, però les ciques, si talles 100 troncs de ciques i els plantes, més o menys bé, tots els arrelen i torna a tenir una planta nova. I això, com la cica és molt fàcil, i amb una iuca més, però una iuca ja no és una bola màfia, amb els fènics ho feia les avis. I jo tinc encara les eines que ells ho feien. El famós ternal, ho feien d'una manera molt, molt rudimentària, ho feien. No? I això jo ho he fet alguna vegada i funciona. Ara, aquella època, això tenia molt de valor, ara no en té el valor, perquè ara és més fàcil que fa un camió grua, posar una palmera nova i ja està. O sigui, aquestes tècniques són només per disfrutar, però avui dia ja no fan falta. Aquella època no hi havia palmeres, o costava molt trobar una palmera. No venien palmeres del Marroc o d'Elche, les que volies l'endemà, no? M'entén? A les cases de pagès no hi havia, hi havia fènics canadensis, però d'actilífera hi havia molt pocs. I clar, el que tenia un fènic d'actilífera, com es feia massal, doncs el reblandava. Així de senzill. Però això no és mèrit del jardiner. Això és que les plantes volen viure. I si els hi fas una mica el que necessiten, doncs, o sigui, no, si us fixeu, moltes dactilíferes, les arrels pugen fins a un metro. Heu vist moltes vegades fènics que dactilíferes plantats i a cap d'uns anys comença a créixer arrels amunt. Això ho heu vist tot. Doncs imagineu-se, és una cosa natural amb la planta. O sigui que hi ha moltes coses de les plantes que diuen, oh, és que jo en sé molt. No, no, no és que jo en sàpiga molt ni l'altre, sinó que les plantes volen viure. I si els dones el que demanen, la cosa està claríssima. No? Bueno, oh, Déu-n'hi-do, que has explicat. Bueno, perdoneu. No, bé. Hi ha coses que potser les sabeu vosaltres. Has portat alguna propaganda, algun document o alguna cosa? No, ja ho passarem. Jo he portat papers, però no he portat fotocòpies. Ja, bueno. El que faré, em faré fotocòpies, sí, un dia de tots, per si una cosa us interessa. I si una cosa us interessa, està poc desenvolupat, a mi m'encanta explicar-vos el per què i quin dia es poda, i a quina lluna, en quina lluna, o no sé què, en fi, detalls d'aquests, no? O per exemple, o per què les fitolaques que a mi se'm morien sempre, ara em viuen sempre, o les mèlies, per exemple, la mèlia és un arbre que abans es trasplantaven totes a l'hivern. I abans, quan feia fred, que ara ja no fa tant, trasplantades a l'hivern les mèlies, si hi havia una mica massa humitat i feia fresqueta, moltes morien. I si no morien, s'ho passava molt malament. I en canvi les mèlies jo vaig començar a trasplantar-les a l'estiu.
i tot Amèlia, trasplantada a l'estiu, viu igual que una iuca. O sigui, són, a vegades, trasplantem els arbres de fulla caduca a l'hivern perquè tots ho hem fet. Però, per exemple, l'Amèlia, i la Tijuana, i altres arbres de fulla caduca, els agrada més ser trasplantada a l'estiu que a l'hivern. Inclús l'Amèlia, jo n'he arribat a trasplantar podant-la molt poc, i a l'estiu també viuen, si no us hi falta l'aigua. O sigui, hi ha una sèrie de coses amb el trasplant d'arbres que és molt divertit i jo he disfrutat molt. He disfrutat molt i ens permetia doncs, de guanyar un mig claret i de disfrutar amb la feina que feies. Jo em vaig disfrutar bàrbarament amb el Brès Montner, que ja ens ha deixat, a Jardinova, a les dues o tres... Quin any va ser Jardinova? No me'n recordo. Les dues Jardinoves... Les dues Jardinoves que es van fer, la Brest i jo vam fer equip, no? I vam disfrutar molt, perquè ell era la persona que més domina totes les feines de jardineria, des de l'estisora fins al pic o la pala o l'aixada, a més amb un bon gust fatal, tremendo. Jo una miqueta també, era una mica el meu mestre, no? I amic, i llavors al treballar a Jardinova, gent que s'hi fixava es dona compte que nosaltres érem unes fieres, perdoneu, perquè veus les altres gent com treballaven d'una manera o més lenta o menys habilitat, i nosaltres fèiem les coses ràpidament i ben fetes, i allà jo em vaig créixer a Jardinova, perquè jo quan vaig anar a Jardinova la primera, jo era extremadament, sempre he sigut massa tímid, ara ja no, per sort, però era supertímid i sempre em pensava que els altres eren molt millors que jo, no? Perdoneu. I a Jardinova em vaig adonar que algunes coses fèiem ben fetes, i al costat del mestre Brès Montner, bueno, vam disfrutar molt perquè fèiem coses bastant ben fetes i molt ràpides i amb poc personal, i mare de Déu, vam disfrutar de l'ofici, el mestre Montner i jo vam disfrutar molt, que érem amics de sempre amb ell. Quan vam acabar l'escola vam fer un viatge a Europa de 2 mesos visitant els jardins més importants d'Europa i els vivers més importants d'Europa de 2 mesos, i el pressupost va ser benzina i tot 6.400 pessetes per cap, dormint dins del cotxe i bueno, el que sigui, no? I clar, amb aquell viatge vam aprendre molt, no? I l'amistat es va encara, no? O sigui, jo li dec molt amb el mestre, no? a veure's un moment. Què passem? No, això no és teu. A veure's. Sí. No és Evaristo, eh? No, ja. Sí. Perquè ells... Sabem perquè eren maçons o eren... No. Lliurepensadors. Són naturalistes. Són la família era naturalista. Naturalista. No, no, els pares. Va, va. Sí, no eren... Eren amics del sol. Sí, exacte. La religió no els anava massa bé i el seu culte era la natura, no? Sí. I l'Everest, doncs. Clar, sí. El tio era alt com l'Everest. A mi em passava un pam i era el doble fort i el doble valent que jo, no? I el doble bona persona i el doble millor jardiner, fantàstic. Molt bé, bueno, el que sí, et donem feina, i és que el que sí que nosaltres no és que vulguem els objectes, el que volem és reproduïts. Per exemple, un exemple, el teu pare quan li van donar aquest premi, potser segurament li haurien donat un diploma o alguna cosa, doncs home, si et poguessis passar a escanejar-lo... Sí, la meva germana ja ho està buscant. Escanejar, necessitaríem una foto del teu pare. Tinc unes quantes fotos, esperem que alguna o alguna cosa. En tenim una, però és potser massa gran, és a dir, una de, no sé, de mitja... I no diguem ja si en tinguessis alguna de la teva tieta i del teu besavi. Del besavi tinc alguna, sí. Del besavi. Perquè passa que quan fem la biografia, l'ideal és posar una foto de mig cos, que això és igual perquè això ja ho aconseguim, és a dir... I es tracta d'escanejar-ho, no volem els documents. Ah, un altre, perdoneu, com que bé, veig que no marxeu encara,
Una altra cosa que ens divertia molt a nosaltres són les gespes. Nosaltres sempre ens hem cregut especialistes en gespes, sobretot en grams, els gramets de Sitges, o la grama americana, o altres grames. No? Aleshores, nosaltres havíem plantat barbaritats de grams. No? I com que el gram es feia d'esqueix, hi havia molta... era car, per mi, tot el no? I si era un gran petit, doncs mira, no era important, però si era un lloc molt gran, un hotel o una fàbrica, abans de sembrar gespes que sabies que el manteniment després seria car, doncs plantàvem grama amb el sistema aquest, igual que la rostis. Anàvem a la Ria de Sitges o als jardins que la grama no s'assegava, fotien grama per terra, passaven els discos, però com que la grama necessitava un any o més d'un any per estendre's, i semblava el raigàs italià. Hi ha un raigàs italià, que no me'n recordo el nom, que és anual. I clar, semblava el raigàs aquest, que és quasi, quasi forrajero, com es diu forrajero en català? Sí. Aleshores, aquest raigàs naixia al cap de 4 dies, quan tenia una mida adequada, una segadeta, una altra segadeta, i la grama anava creixent per sota a la sombra del raigràs i creixia el tible que estava al sol. I al cap d'un any el raigràs tot mort i el gram estava estès. I podies fer jardins que després necessitaven molt poca aigua a preus baixíssims. O sigui que hi ha coses que vam disfrutar molt amb aquestes coses recollides d'avis o recollides d'una mica meves també. Jo he disfrutat molt amb jardineria. També li patia de molt perquè vam arribar a tindre 80 treballadors i jo no, el no ser empresari, 80 treballadors, no era fàcil. I, en fi, hem patit molt, però també he disfrutat molt amb, gràcies a les plantes, a les gespes, a les terres, als fems, jo què sé. I a la divulgació. També. He sigut un gran divulgador. Exacte. Té molta paciència. I jo també t'he sentit parlar allà al Garden, a peu de Garden. Ah, sí? Aquestes coses. Una vergonya parlar. No et vaig veure, si jo m'hagués callat. I per la tele, eh? Perdó. A la tele també. Sí, sí. He fet bastants programes de tele, que és molt pesant a la tele. Et fan perdre el temps. Trobes que no estàs al teu lloc, perquè les teles, la gent de la tele té molta categoria, perdoneu, no sé com dir-ho, són molt cregudets o orgullosos, no sé com dir-ho, em sap greu parlar malament de la tele. Tenen l'autoestima molt alta, sí, no? Sí, sí, perdoneu, però potser tenen 19 anys. I llavors vas allà i et fan perdre el temps i no t'escolten o potser et podria escoltar una mica més i sap greu perdre el temps d'aquesta manera, no? O a pesar d'això, la publicitat sempre és ben rebuda, no? Però si alguna d'aquestes tècniques que hi ara ja no fan tanta falta com abans, em voleu detalls, jo disfrutaré explicar-vos, perquè he disfrutat molt. Ara, fins ara, la crisi, nosaltres vam tindre una crisi amb aquesta crisi tan gran que hi ha hagut a Catalunya els últims 10 anys, una crisi que vam estar a punt de plegar. Bueno, tothom deia plega, perquè no podràs. La crisi ens va agafar sense calés. I després no vam cobrar, moltes feines vam fer, i després no traiem feina. per pagar 80 treballadors fixos. Que no paguen i a més no hi ha feina. I clar, els abogats i tota aquesta gent, plega corrents, si no ho perdràs tot. Però jo no podia despatxar a la gent, perquè són amics, els estimo, no? I els arbres.
I llavors vaig tenir l'enorme sort de poder tirar endavant. Ara em vaig quedar sense casa, sense pis, sense finca, sense cotxe, sense dona. Perdoneu, la broma. Bueno, no és broma. Però vam tindre la sort que vaig fitxar, vaig tindre la sort, sense poder pagar, vaig fitxar a la Bèrnia, al Carles la Bèrnia. I després vaig fitxar una senyora fantàstica que m'ha millorat molt el Garden, no? En plena crisi, els vaig fitxar els dos, que no els podia pagar, però els vaig fitxar. I entre ells dos, i els meus fills, i una mica jo, no hem tingut la sort que hem tirat endavant, no? En fi, tot això són coses, són gratificants, poder tirar endavant quan tothom et diu que és impossible. A més, que jo sàpiga, l'única empresa gran a Catalunya que no ha plegat és com nosaltres. Sí. Única empresa gran que no té xanxullos, perdoneu la paraula, amb l'administració, o la Diputació, o la Generalitat, o els ajuntaments, o sigui, perquè hi ha empreses grans de cineria que disfruten de tot unes coses preferents perquè treballen quan volen. Treballen per l'administració i quan volen, bueno, bé, són xullos que encara existeixen avui dia, no? Però que jo sàpiga, l'única empresa gran que, independent, que no ha plegat, hem sigut nosaltres. O sigui que també una mica de satisfacció. Perdona la propaganda. No, això es tracta. L'empresa privada és molt important. Ho explicava això, perquè jo tinc centenars d'escrits molt mal fets i els vull posar en net. I ara, fa 15 dies, el meu fill m'ha autoritzat que tindre una mica de secretari a ratos, i això m'ha fet atrasar molt tots aquests escrits, però aquests escrits els aniré fent. Sí. I si algun de vosaltres doncs, us interessa, doncs potser alguna cosa us pot servir com a història. No? De tota manera, el que era molt bo fa 30 anys, ara ja no ho és, cuidado. Ara, bueno, com a història, pot tindre la seva gracieta, no? Perdó, tinc sort. Ah, jo no em mereixo que esteu vosaltres aquí, perquè em pensava que aniríem dos o tres i el veus aquí, he quedat espantat. I moltes gràcies per ser aquí. M'honora molt que esteu aquí i m'heu fet un regal. Us estimo molt a tots. Us estimo molt a tots. Gràcies. Home, al revés. Estupendo. Que bé. Molt bé. Bueno, doncs... Una cosa, si no ens passem... El que estic fent cada dia més, com he fet tota la vida i a més, és si un client o un amic o un familiar o una persona que no conec té un arbre malalt que no li creix o no li floreix, jo vaig a casa seva i li dic el per què. Intento. Ni que sigui Roses, ni que sigui Tarragona, ni que sigui Lleida. Ho faig perquè disfruto molt. Sigui, és igual, una planta amb un test o un arbre gran, a mi m'interessa molt veure aquesta planta, què té, perquè jo aprenc. Cada vegada veig un arbre que no creix o que es mora o que no fa fruita, el meu interès és per què aquesta planta està en aquest estat. I moltes vegades, perdoneu-me les meves pretensions, arribo quasi a saber i algunes vegades a poder millorar la planta. No? I si no, almenys he fet el viatge i m'ho passo de conya. No? Ara fa dos mesos va vindre un client el diumenge a la tarda a Gavà i va dir a una noia dependenta que tenia uns lledoners molt vells que estaven malalts. Jo arribo a mitja tarda a Gavà i m'ho diuen, mira, vinc d'un client que té uns lleoners molt grans que estan malalts. Dic, què dius ara? Lleoners malalts? Perquè jo sóc una...
El lloner és un dels millors arbres que existeixen a l'any, no? Jo n'havia cultivat a mils i no veníem ni un. Només els que nosaltres plantàvem jardins, o amb jardiners amics meus que els, el meu pare els regalava el que es plantessin. Després, a poc a poc, el lledoner ha agafat, ara espanta molt perquè és un arbre fantàstic. No? I jo li pregunto a aquella noia, escolta, i el telèfon? Doncs mira, aquí tens el telèfon i el nom. Li truco i aquest tio de Tarragona, poc, amunt de Tarragona, el mateix diumenge a la tarda vaig anar a veure els lledoners i vaig disfrutar com un boig. Primer una masia enorme, aquelles cases pairals, i després vaig veure de seguida per què els arbres estan malament. De seguida, perquè a vegades ho veus de seguida, a vegades no veus res. Però ho vaig veure de seguida perquè aquests arbres tant eren regats per una riera que ho inundava tot, com és lògic, van fer una paret i les aigües de la riera ja no arribaven i a sobre havia plogut poc o el que sigui, això fa mesos ja, i aquells arbres estaven quasi de collar cada camp. I llavors jo vaig dir que inundar, jo vaig disfrutar. Vaig disfrutar i aquell tio està content, no vaig trobar res, no trobo mai res. No? I després aquí vaig estar molt content perquè vaig trobar un roser trepador de Gavà, aquella marca Gavà, que es diu Gavà, que feia 1,45 m de perímetre, arran de terra. 1,45 m és com un plàtan. O sigui, com és possible que un roser trepador arribi a fer, ah, no sé si és 1,45 m o 1,35 m, però... I d'alçada com feia? Manem? I d'alçada com feia? No massa gran, perquè... No l'havien posat gran. L'havien... Estava mig destrossat, però la base era enorme. No és possible un roser trepador de més o menys 1,45 m, si no m'equivoco. No eren 14 centímetres, eh? Em sembla que era més de metro, no? No sé, aquestes coses et fan disfrutar del teu ofici. Com tots vosaltres, que us conec a tots, disfruteu les coses que feu. Com vostè, senyora, com aquest senyor, tots els que esteu aquí, que més o menys us conec bastant, tots disfruteu el que feu. Doncs jo he disfrutat barbaritats, amb pic i la pala, i el xapo, i les tisora, i aquestes coses. Disculpa, no sé si ho has dit, però des de quin any esteu a Gavà? A Gavà fa uns 60 anys. 60 anys. Que ens van expropiar un tros de Santa Eulàlia i el meu pare va comprar una finqueta a Gavà i després jo hem anat comprant finquetes al costat i ara ja hi ha 10 hectàrees. I ara feu producció? No. Fem molt poca producció. Tornem a fer producció si tinc un net que li agrada. Però ara no en fem quasi de producció. Perquè amb la crisi vam tindre que tot el que no rendia ho vam tindre que paralitzar, i encara. Després, a Gavà, quan vam anar allà, bevíem aigua de terra, amorràvem a terra i bevíem aigua de terra que sortia, brollava. Però van començar immediatament a fer sots per treure la sorra i aquests sots els omplien de bessures de Barcelona. I hi ha 1.000 sots plens de bessures de Barcelona de fa 40 i 50 anys. I esclar, aquestes aigües que eren boníssimes, ara són salinitzades, plenes de tota classe de coses, i el cultiu ja no serveix, aquestes aigües no serveixen per cultivar, serveixen per mantindre la planta, però si ha de créixer no creix, perquè són aigües que no... A més, com que porten molta sal, si a sobre els abones una miqueta, la sal ja... les fulles et cremen, no? O sigui, de moment, les aigües de Gavà no serveixen per molts cultius. Penseu que allà, quan hi vam anar, hi havia unes 400 hectàrees d'espàrrecs. Ja n'hi ha 4. N'hi ha 4 perquè les aigües són tan dolentes com abans hi havia moltes mongetes. Ara no hi ha ni 100 mongeteres a Gavà perquè les aigües s'han empitjorat d'una manera bestial. Perdona'm? No serà per la salinització del mar? Part és per aquests sots, imagina't, i part és perquè quan van desviar el riu, que nosaltres ens hi vam oposar, ens hi vam oposar tots,
però no, com a Jordi no es va fer cas, i quan van desviar el Llobregat, doncs les aigües contaminades passen per la sorra i ja han arribat a Gavà, a Gavà i a Viladecans i a Sant Boi. No? Hi ha pous de destrucció? Sí, hi ha pous. Hi ha pous. Manem? Sí, sí. Quan no baixa prou aigua del canal, a Cornellà està ple de pous, i quan fa falta xupen l'aigua que volen per ajudar al consum de la ciutat. No? El problema és que si baixa el nivell d'aigua, llavors la salinització és bestial. No poden treure massa aigua, perquè a la que treuen aigua i baixa el nivell, entra l'aigua de mar directa. Hi ha milers de pous, milers de llocs que van treure les sorres i van omplir amb escombraries de Barcelona. I més escombraria que runes. I com que tot és un mar, l'aigua va dissolguent les escombraries i les va repartint per tot el Baix Llobregat. Viladecans i Gavà i Sant Boi, que s'ha fet menys, però de Gavà i Viladecans es van fer cents de sots que treien la sorra. Hospitalet no tant, no tant. És la incultura. És incultura. Nosaltres érem jardiners de la fàbrica Bayer, que hi ha a la zona franca, i allà tenia una muntanya d'escombraries, de residus industrials, enorme, enorme, que si deixaves un vehicle al costat, al cap de dos dies estava més brovellat. Imagina't el que tenia, una muntanya enorme, no? I aquesta muntanya no la podia llançar a cap lloc. I no, jo coneixia enginyers d'allà, perquè quan vas a una fàbrica a fer un manteniment o plantar quatre arbrets, un dia treballes, li portes una flor amb l'enginyer, l'altre dia li plantes un gerani, i pels enginyers sabia que allò era un problema gravíssim que tenia l'aigua. I arriba un dia i no hi era, la pila no hi era. On és això? Doncs està a un quilòmetre del nostre garden. Van fer un sot, van treure la sorra i van omplir tot això. Sí. I clar, i després vaig saber quina empresa ho va fer-ho. Aquesta empresa, de la noche a la mañana, va comprar 20 camions, un mes, 20 camions, màquines, no, tot, va canviar tota l'empresa, tota la màquina de l'empresa, i dos 8 cilindros Mercedes pels amos, saps? O sigui que la Bayer va pagar molt bé com un industrial de la zona, i aquest industrial va agafar tot allò, va treure la sorra, ho va tapar i ja està. I sé on està, sé on està allò. Però l'administració mai vol saber res, perquè això a un altre país, si es denuncia, van allà, treuen, demostren el que hi ha, i llavors l'empresa ho ha fet, li fan pagar, perquè això és una contaminació gravíssima, gravíssima. Oh, ja. Pot afectar, bueno, la salut i tota els pagesos de la zona. Doncs en aquest país estem veient que ara, a través de tot el que passa amb els catalans i aquesta colla que reclamem, aquest país tenim moltes lacunes, no? I com que la gent que, part de la gent que està, que ens manen, té tanta feina, doncs deixen passar coses gravíssimes, com és aquesta contaminació tan greu de les aigües del Baix Llobregat, per la sal i per residus industrials. És així de trist, però què hi farem?
no podem marxar d'aquí, estem aquí i hem de fer el que puguem per tirar endavant, però és una llàstima. Sí. Bueno, aquí bueno, estem. Donar-te les gràcies. Molt bé. Bueno.